Penúltima jornada de Lliga que defineix gairebé els resultats de la temporada. Diumenge els 4 equips del Club d'Escacs La Vall del Tenes van jugar a casa contra el Comtal, el Navarcles, les Franqueses i Tona. L'equip que s'endú totes les felicitacions d'aquesta setmana i també d'aquesta temporada és el segon equip del club, els quals es proclamen campions de Lliga i ascendiran a primera categoria provincial l'any vinent. El primer equip ha jugat una molt bona temporada estrenant-se en la segona divisió, on segurament finalitzaran en la tercera o quarta posició de la classificació. Diumenge van perdre contra els líders de la categoria. Ara s'acaba d'acabar l'encontre del segon equip, o sigui l'equip B, que ha guanyat per la mínima, amb la qual ja és campió del seu grup, amb la qual ja tenim un altre ascens de categoria. Que de fet era l'objectiu bàsic que ens havíem marcat, perquè hi havia dos altres objectius, que era salvar la categoria del primer equip i del tercer equip, cosa que hem aconseguit ja fa 2 o 3 setmanes. L'equip C i D del club segueixen participant i millorant cada dia. El C va guanyar diumenge contra les Franqueses, aconseguint lluitar per la segona posició de la classificació. L'equip D és d'aprenentatge. La preocupació és poca perquè, ja dic, tant a l'equip A com a l'equip C ja fa 2 o 3 setmanes que tenen els deures fets, amb la qual hem de lluitar fins al final per aconseguir una classificació encara més honrosa. Quan dic més honrosa, el primer equip en aquesta categoria que per nosaltres és nova. No oblidem que portem 2 anys seguits pujant de categoria, si tot dependrà de l'última ronda. Aquesta setmana acaba la Lliga, però el club no cedeix l'activitat. La setmana que ve començaran un torneig de promoció i valors per ensenyar els escacs. Per Setmana Santa enviaran 5 jugadors al Campionat de Catalunya d'edats i ja estan planificant les següents activitats.